Hola, jo sóc Snow. Avui som 19 de maig de 2026. Fa 4 anys que és molt refrescar les paraules. La primera, a casa, ho veig. God. Kellogg's. Ho veig, ho veig. Mòbil. Ho veig per dintre, és fàcil. La segona, per exemple, tauró. Em costa identificar, però ho tinc en ment. Em costa molt, però... Tauró. Vale, sí, ja està. Un exemple. El traductor va tauró. Què significa en xarc? Dos sentits. Un sentit tauró és ho veig i la segona és xarc i ho veig. I la tercera ho veig però no em surt. Per exemple, un periquito però més gran. No em surt el nom i no puc dir i em costa molt. O un altre exemple, gos, però no em surt el nom que és Golden Retriever ara. Em fa ràbia. És molt lent, Elictus. Imagina't que jo congelat 5 anys i ja està. Però no és just. Vaig anar a la boda del el Trapat i la Cristina fa plorar, però no ploro. També. El dimecres s'estrena últim capítol de The Voice. El dijous... Adeu, que vagi bé. I demà no, The Voice. Demà passat, dijous... Adeu.